Primer per casualitat, crec, perquè no vaig arribar a aquest món de la interpretació per fer de directora, no se m'havia acudit. Per mi això és una feina que em fa molt de respecte, però algú se li va posar al cap que havia de fer de directora i va insistir i al final m'hi vaig posar per veure com ho feia i què era això de la direcció. Primero por casualidad. Llegué de una manera casual, había ajustado y entonces me llegó un poco porque era como el siguiente paso. Me lo ofreció un amigo, no sabía si me iba a gustar y entonces pues me metí un poco reticente y fue mágico. Me gustaba más que incluso que actuar. De hecho, ahora ya casi no actúo. Ha sigut com un procés natural. Jo vaig estudiar a l'Institut del Teatre, vaig començar a fer teatre, fer d'actor de teatre, va coincidir amb els començaments de TV3, que hi havia molta demanda de dobladors i de cop i volta ja em vaig trobar fent més d'actor de doblatge que d'altra cosa. I després és un procés natural que amb l'edat em vaig trobar fent direcció. Realment m'agradava molt ajudar els actors a descobrir personatges, a fer aquest recorregut, aportant coses que realment li faciliten les coses a l'actor o li ajuden a descobrir coses que no ha vist i que tu també vas descobrint a la vegada allà en el procés aquest que es fa dins la sala de doblatge. La similitud en el timbre de la veu, el caràcter del personatge, l'edat del personatge. Aquestes coses són com les més objectives. I després n'hi ha una que no és gens objectiva, que és la intuïció. I la intuïció serveix molt. Uso como varios criterios, hay varios procesos. Lo que ya está establecido, que si ha funcionado toda la vida, ¿para qué tocarlo, no? Eso por un lado sería la parte fácil. La segunda parte, que es la de la gente nueva, pues hay como dos criterios. Uno es la voz del original. Me imagino cómo va a sonar la voz del compañero actor o actriz, cómo va a sonar en la cara de esta persona. Con estos ingredientes, la mezcla total sería hacer como una sinfonía de voces, que haya las voces más agudas, las más graves, o sea, formar como una orquesta de voces. Un bon repartiment és la meitat de la feina ben feta. Naturalment, comences a repartir per una cosa que és òbvia, gènere i edat. I a partir d'aquí, imaginar persones que puguin imitar aquell actor o actriu que tens allà al davant, amb la mateixa cadència, amb el mateix segell, amb la mateixa empremta, amb una bona dicció, amb una bona pronunciació, amb una bona capacitat de sincronitzar mentre està interpretant. Has de pensar també amb qui tindrà al costat. És com una orquestra, s'han de col·locar bé els instruments i que sonin tots bé i que tot soni bé i afinat, no? Molt important conèixer l'elenc, el col·lectiu, l'elenc en el que ens movem, les característiques de cada actor i actriu, la capacitat que té de suportar un personatge de 5, de 10, de 15, de 20, de 50, de 150 takes. Has de poder ajudar a l'actor a sala donant-li confiança i és important que tu li hagis pres la mida. Un altre criteri que faig servir és el de la justícia, entre cometes. Intentar ser just amb tot el col·lectiu i anar fent la ronda perquè tothom pugui treballar. És impossible. Jo, per més que ho intento, no soc justa, però en el meu cap hi és. I un altre criteri que també ens condiciona els directors és l'econòmic. A l'hora de fer els papers petits has d'intentar trobar gent que tingui registres, que pugui cobrir coses diferents, que econòmicament a l'empresa també li interessa. Importa que la pel·lícula sigui bona qualitativament i econòmicament. Una iniciativa maravillosa en la que, por un lado, los directores podemos conocer a gente que lleva tiempo trabajando, pero que no hemos tenido la suerte de trabajar con ellos, y los actores y las actrices, por otro lado, pueden dar a conocer su forma de hacer, su trabajo. Entonces yo creo que es una cosa moderna, sería un win-win, todos ganamos. Microobert crec que és una iniciativa molt necessària, donarà la possibilitat de conèixer gent que va entrant de manera progressiva i que a vegades els directors no ens arriba la seva presència perquè és molt difícil arribar a tothom. Llavors, el fet que estiguem unes hores plegats, els actors i nosaltres, farà que el coneixement d'aquestes persones sigui una mica més profund, no tan superficial. Veure com treballen, quina és la seva organicitat, com entenen les indicacions, com veuen la sincronia a l'hora de la interpretació. Penso que això pot ser molt bo per ells i per nosaltres. Serà una manera de conèixer gent, de conèixer cares noves, una cosa que a mi m'agrada i que de vegades en el dia a dia és una mica difícil perquè tots anem apretats d'horaris i no hi ha temps, quan hi ha temps no hi ha sala, per problemes de seguretat és difícil trobar aquests moments. Llavors espero que això serveixi perquè jo conegui gent nova i gent nova em conegui a mi.